Ara ja no han de prometre cap fidelitat en Vegeta. No tens cap alternativa. Un guerrer sol no pot desfer-se de mi, estúpid! Que potser em vols matar d'aquesta manera no em faci riure. Veus què passa quan algú es burla d'un guerrer? El vostre Freezer va cometre el mateix error. Son Goku, on ets? On ets?